coses que hem trobat per internet. I com ahir la cosa va anar prou bé, avui ens hem tornat a fixar... aquesta valoració. Sí. Molt De bé, fet, molt bé. jo mateix amb la Gemma hem decidit que sí i hem decidit tornar-nos a fixar en una de les etiquetes que s'utilitzen Ai, sí. a Twitter. Sí? Mira, havíem anat bé fins aquí, eh? Sí, la sintonia a mi m'agrada bastant, eh? Ahir vam explicar que una etiqueta a Twitter és la manera en què uns quants usuaris es posen d'acord per parlar de la mateixa cosa. Sí, i l'etiqueta que hem triat avui és Preguntes tontes. Interessant. I el primer dels tuits és d'un noi que es diu Rafa Sánchez i, atenció, he perdido las llaves. I la pregunta, ¿dónde? Clar, si sabes on les... Clar, he perdido las llaves. I la pregunta que es fa ¿Dónde? S'ho pregunta ell mateix? No, li Clar. pregunten, ¿dónde? clar. ¿Dónde? Clar. Més tot si s'ho pregunta ell Mira, mateix. apunta la meva ara com a pregunta tonta, també. Sí. Bé, en tot cas, si les hagués perdut i sabés on les ha perdut, les aniria a buscar. Següent missatge és d'un noi que es diu Axel González. Pregunta, ¿estás embarazada? La resposta, no, és que trafico sandías. Ja, pues, pregunta d'aquelles delicades, de vegades. Millor no preguntar-ho. Si dubtes, no ho preguntis. No. Venga, va, una otra. Rocío López. Llegas con el pelo 20 centímetros más corto y te preguntan, ¿te has cortado el pelo? No, es que esta noche me ha crecido la cabeza. Està ben vist, això, Que És agradable. Sí, un cap molt... És igual. Un que crec que farà gràcia als informàtics i sobretot als usuaris de Windows. És d'un noi que es diu Pol Guerra i diu, ell fa referència a aquella pregunta que et fa el Windows quan engegues l'ordinador i et diu ¿desea iniciar Windows normalmente? Respon, no, hoy quiero iniciar Windows montado en un unicornio que vomita duendes de colores. Però això deu ser un error de traducció, no? Tot això? Sí, no. Venga, un d'un noi que es diu Patricio. Diu, cuando una persona te ve llegar y te dice, ah, ya llegaste. ¿Veritat? No, te vine a avisar de que estoy a 2 calles. Clar. Aquest és molt d'arribar a casa, Home, sí, que les mares ho fan molt. Sí. Ai, has arribat? Sí, mama. M'estàs veient? Doncs ja hi soc. Com allò que com quan t'acabes de donar un cop d'aquells que t'has deixat mitja T'has fet cama mal? i t'has fet mal, o sigui, és evident. Camilo Velasco fa un tuit que diu a las 4 de la mañana me dice mi novia, Cari, ¿estás dormido? Y le digo, no, amor, me estaba mirando los párpados por dentro. Una tuitera catalana que es diu Chiqui i diu a la porta de l'autobús amb la jaqueta posada toques el botó perquè pari i una iaia s'acosta per darrere, t'empeny i diu és que jo baixo ara. Clar. I nosaltres no, nosaltres tota no. la resta no. I el que deies tu, et fas un cop al genoll. us he xafat el d'això. No, ho diu el Benavides, heu pensat igual. Diu, te golpeas la rodilla con el pico del cajón de la madera que alguien dejó abierto. Te preguntan, ¿te duele? No. Las lágrimas son de emoción. D'alegria. Vinga. Doncs acabem amb aquest repàs amb un darrer tuit. Vinga, el Ricardo Blanco que diu ayer me atracaron. ¿Quién? Mira, se llama Raúl García y me dio su tarjeta. Llámalo, atraca muy bien. Te lo aconsejo. Es un gran atracador. Doncs Molt bé. sí, preguntes tontes. Molt tontes, bastant vull dir, si voleu buscar-ne només cal que aneu al Twitter i utilitzeu aquell coixinet del davant i posar preguntes tontes i us en sortiran moltes. I espero que ja aprofito, i si voleu connectar-vos al Twitter de Matins en xarxa, Home. @Matins en xarxa. Mira, Exactament. ja que tenia la possibilitat. De fet, si ens volen proposar coses a través del Twitter, nosaltres encantats Ho facin, de la vida. eh? Vull dir, ells ens faran la feina, la cobrem nosaltres, Ja encantats. Bé, ara atenció perquè portem Quina més jeta. material del canal de YouTube que vam descobrir ahir. És d'uns nois, recordem-ho, que fan caretes alternatives i descriptives a les sèries de televisió. Expliquem-ho bé, això. Expliquem-ho. És allò, aquelles caretes, al començament, Sí. allò Sí. que et diuen els openings Sí, en el anglès. minut aquell en què hi ha música, lletres i surten imatges de la sèrie. Es presenten els protagonistes, veuen 4 imatges de la sèrie, això. Exacte. Doncs, que va amb una musiqueta de fons, doncs aquesta gent el que fa és dir el que surt. Descriure el per que surt, pantalla, descriure exacte. les imatges, exacte. I ahir vam escoltar la del cotxe fantàstico, que és la meva preferida, i per si algú se la va perdre, la tornem a posar breument. Mitad de la nada, algo se ve allá a lo lejos. Es un coche que viene la llama. Se acerca a la cámara y desaparece. El coche tiene una luz muy molona. El mismo coche desde otra perspectiva. Y ahí I sigue que el coche. coincidíem ahir que la descripció del que es veu en aquesta careta denota l'absurditat de la Sí, careta. De fet, totes. Si escoltes les versions que han fet aquests nois, te n'adones de com són d'absurdes les caretes. Però, clar, alguna imatge has de triar per l'has de posar. exemplificar com és la sèrie. Bé, ara sí, ja hem posat la favorita de la Gemma, però ara el material nou. Recordeu aquell home que amb un clip i amb un xiclet era capaç de fer una bomba domèstica? Home, i tant. O sigui, un home que l'heroi Merlin és el seu paradís. No, ell és l'heroi. Ell és l'heroi, Merlin, MacIver. Doncs també té la seva pròpia careta alternativa i descriptiva. Toma el pasaporte, pum, palo, gira la tuerca, repaca el alambre,
ir a desmontarlo todo. Un láser azul, hasta fuerte la goma. Pon el altavoz en la mano, una pistola de tubos. Muévelo, que azules, cuenta atrás. Una explosión con fondo negro y MacGyver viene en zoom por el suelo como un tubo. Dispara i salta. De fet, és molt interessant si podeu ara mateix mirar la careta de MacGyver, perquè aquests nois diuen exactament el que s'està veient. M'ha agradat molt Explota negro i careta de MacGyver. Exacte, o fondo azul. Ells diuen exactament el que es veu a les imatges. I ho podrien descriure, però no, ho faran més gràcia cantant. Bé, no, sí, així ho adapten, sí. Sí, perquè quan arriba els aguts pateixen, eh? Aviam, escolta'm una miqueta més. Es Melchor, ¿dónde vas? Derrapa, bájate, pan al suelo. El que repeteix la falta agut, un dia li explotarà el cap, pobret. Vinga, i d'una sèrie mítica com MacGyver a una altra encara més mítica i que de tant en tant encara es pot veure repetida a algun canal de la TDT. Verano Azul. No, fins i tot ha inspirat alguns anuncis d'alguna botiga que té l'eslògan Yo no soy tonto. Media Market. Ah, la sèrie, havíem de dir, no? Sí. Perdó, no es poden dir marques. El equipo A. Un helicóptero de esos de militares va descendiendo mientras una temblorosa cámara lo sigue. Pensé que aplastaba el de naranja. Hay dos tíos. Un tío baja con 2 ametralladoras porque no le llega con una. Un ligero zoom se va acercando lentamente a la ciudad con un extraño atardecer que poco a poco se va fundiendo en un rojo que solamente me hizo acordarme de Intro of Rendes. The A-Team tira y dispara, el coche vuelca, helicópteros volando, un cocodrilo que fuma, el Aníbal, qué guapo que está, señor Miyagi, José Arturo, Jorge Pepar es Indiana Jones. Ah, no, és Fènix, mira Robocop. Ponte les gafes, habla... De fet, m'agradaria que escoltéssim aquesta fins al final, perquè per mi és el final més brillant de totes les caretes. Al final, eh? Sí, perquè recordem que l'Equipo A era una sèrie, en principi, per tots els públics, era molt violenta, hi havia moltes explosions, molts trets, hi havia de tot, no? Molta guerra, però mai moria ningú. Cert, si us recordeu, hi havia un accident, 15 voltes de campana, explotava tot, però... Mira, escoltem com acaba. Un coche volando de la pared, un helicóptero los persigue y se mete en medio. El coche derrapa y se va a un charco. Coche saltando que lleva muñecos. Un cotxe saltando que lleva muñecos. Per això mai no passava res, perquè a l'Equipo A ningú prenia mai mal. De fet, tots acabaven a la presó. És que és veritat, no us ho heu preguntat mai? Com pot ser que mai ningú mori? És que a més es veia. Clar, era molt clar que eren dummies, muñecos. La meva preferida segueix sent el cotxe fantàstic. Un moment, encara no hem escoltat la que jo crec que serà la preferida. Aquesta és la promesa d'ahir. Exacte, perquè el que dèiem ahir, els responsables d'aquest canal de YouTube també han volgut fer una petita incursió en el món del cinema i han fet la cançó d'una banda sonora mítica del cinema, Pirates del Caribe. Ells la titulen Canción absurda pero real de Pirates del Caribe. La meva favorita, s'enganxa molt. Los piratas del Caribe son piratas del Caribe. Claro. Porque ellos son piratas y viven en el Caribe. Claro. Por lógica aplastante son piratas del Caribe. No iban a ser piratas de las Bahamas. Y como son piratas navegan por el mar. Porque por la tierra los barcos no van a andar. Claro. Si anduvieran por la tierra llevarían carruajes. Y entonces serían conductores del Caribe. Conductores y eso no puede ser. No puede ser. És molt favorita, meva. Bé, m'ha robat o està plorant, de riure directament. No, dedueixo que no l'havies escoltat fins ara. No, que va. Si la voleu buscar, que veig que sí, que us farà molta il·lusió, la podeu trobar simplement teclejant al YouTube Canción absurda de Pirates del Caribe. Llavors veureu el canal d'aquests nois que són realment enginyosos i tarugos, però que fan bastanta gràcia. Era la cirereta del pastís que necessitava allò per acabar bé la setmana. Déu-n'hi-do, Pirates del Caribe, sí, són Pirates del Caribe, perquè són pirates i viven al Caribe. Clar. I així queda tot dit. Gemma Solbes, gràcies per tot. Albert Vico, gràcies per tot. Te vols un Kleenex per aixugar-te les llàgrimes? Ara te'l demanaré. Deja de decir tonterías, marinero. Y pónganla de nuevo, hombre, pongan de nuevo la canción.